És una activitat que la vam començar a posar en funcionament l'any passat i el que es tractava bàsicament era de vincular la gastronomia amb els espais que són atractius del municipi. Llavors avui, tal i com comentes, com que plou, diríem, el que hem hagut de fer és aprofitar un equipament públic com és Cal Tronc per portar-la a terme. I l'acceptació, ja ho veieu, és alta. A mesura que aquestes activitats es van consolidant, com que es difonen, es donen a conèixer, el boca a boca funciona molt bé, cada any hi ha més persones, hi ha més gent, i el que pretenem sobretot són dues coses. Una és que els restaurants del municipi es donin a conèixer i que ofereixin els seus plats més destacats, i per altra banda aprofitar una nit com aquesta, que avui excepcionalment plou, diríem, per conèixer racons del municipi que de nit tenen una característica especial. És a dir, Besalú de nit és diferent a visitar-lo de dia, i a més hi ha determinats elements arquitectònics del municipi que els decorem una mica de forma diferent i fem una imatge així una mica més trencadora. Però vaja, el que fem és vincular la gastronomia del territori dels restaurants amb la riquesa patrimonial del municipi. Molt bé, molt bo. No, encara no, acabem de començar. Sí, molt bé. Molt ben organitzat. Ets d'aquí? No, som de Sant Joan de Mollet. Mira, això és una iniciativa que vam prendre 5 establiments d'aquí a Besalú. Aquest any és el segon any que participem. La idea d'aquesta iniciativa és treure els fogons dels restaurants al carrer, perquè la gent pugui prendre els nostres plats, però al carrer. La iniciativa que hem tingut aquest any de fer-ho aquí ha sigut majoritàriament pel temps. Ja que la climatologia no ens acompanyava, doncs hem decidit traslladar-ho aquí a aquest teatre que fa un parell o tres d'anys que és inaugurat. Nosaltres ho valorem molt positivament, ja que hem vist que cada cop que ho hem fet hem notat un augment de gent, i per nosaltres això és molt gratificant. Don't spy, don't lie, don't try, don't lie, detain, explain, stay again.